Feliu Ventura, que ja ha participat en edicions anteriors, serà l'encarregat d'inaugurar el desè cicle del Tastautors. Enguany els membres de l'Escallot ens portaran una programació de luxe i molts músics tornaran a pujar per segon cop al petit escenari d'aquest cicle de música, que ja és tot un referent a la comarca. La segona nit ens portarà als orígens del cicle Música d'Ovidi Millor. Arturo Galla, Paco Prieto i Quique Pellicer ens portaran l'espectacle Gràcies Ovidi. Aquella nit, Isaac Ulam també cantarà entre les taules il·luminades amb espelmes de la Sala Sarau. El 31 de gener, l'artista Ramon Soler ens aproparà la seva música i és que el Tastautors també aposta per músics de la comarca. Seguidament serà el torn de la Cançó Necessària, un espectacle que va organitzar fa anys el Casal Popular L'Esquerda de Granollers i en la que músics com Pau Alabajos, Meritxell Gené, Cecs Freixes, Jordi Montañez, Josep Romeu i Andreu Valor es reuneixen per aportar-nos un recull de la nova cançó de renúncia. El cicle acabarà amb un doble concert important per celebrar el desè aniversari del Tastautors. La Iaia i Joan Dausai el tipus d'interès, dos grups que ja han visitat el cicle amb anterioritat, seran els dos grups que tancaran 10 anys de luxe. L'Off Tastautors comptarà amb artistes que també repeteixen. El Tarambana acollirà els concerts de Jaume Arnella, Titot i David Rossell i Quart Primera. El cartell d'enguany ha estat dissenyat pel cardedeuenc Jordi Castells i la presentació va comptar amb el passe del reportatge de la Cançó Necessària realitzat pel Casal Popular L'Esquerda.